Xisclareny. Dames i cavallers, homes i dones, nens i nenes, pobres i rics. Aquí, sota l'ombra del castell del senyor baró de Pinós, que dalt del turó ens guaita com un fantasma del passat, demano la vostra atenció. Ara, que tant temps ha passat des d'aquells terribles anys, jo, Guillem el Xuclà, he retornat a través del temps per fer-vos un tast de com era la vida en aquestes contrades. Era cap a mitjans del segle XIV i feia moltes anyades que la pluja no queia, el blat no creixia i els rebosts estaven buits quan arribaven aquells interminables hiverns. I llavors arribà la mort negra, la pesta que vingué d'enllà del mar, i les famílies famolenques i febles morien, i els nens quedaven orfes, i els masos tancaven, i els camps quedaven erms, i semblava que Déu Nostre Senyor ens havia abandonat per sempre. I dels morts que hi vivíem a Xisclareny, molt pocs hi quedaren. I és que aquells eren temps durs. Quan l'anyada era bona, i el blat forment creixia, i el bestiar s'engreixava a les pastures, havien de donar una bona part de la nostra collita als senyors. I no ens perdonaven pas quan l'anyada era dolenta. I n'hi havia de senyors. El baró de Pinós, que des de vegades s'enviava el seu batlle, i el senyor de Falla, i el cavaller de Morcurols, i l'abat de Sant Llorenç. I sempre se les empescaven per fer-los pagar per tot. I encara hi havia el capità del castell, que ens feia reparar els murs, transportar les seves càrregues i conrear els seus camps. I sota les ordres del baró de Pinós, ens convocava a les cavalcades contra altres senyors. Que farts que n'estàvem! Perquè conegueu aquestes coses, he retornat a través de les ombres del temps per deixar-vos veure alguns dels homes i dones que vivien en aquestes contrades. Vinga, feu volar la vostra imaginació. Bon dia, capità. Bon dia, capità. Poseu coll, sigueu benvingut. I vos també, Caterina. Temps fa que no us veia. Què us fa pujar per aquí al castell de Xisclareny? Us volem anunciar que el nostre benvolgut senyor baró, en Pere Galzarà, ens ha concedit la batllia de Xisclareny pels 5 anys vinents. Així que sou el nou batlle. Que ara ens ha costat tant com 50 lliures, però tot sigui per defensar el bon nom i la jurisdicció del nostre baró. Cert, comparteixo els vostres desitjos de glòria i prosperitat pel nostre senyor baró. Però em sembla que no heu fet pas un mal negoci, oi? El terme del castell de Xisclareny no és gaire gran. Però entre tot el que els pagesos us han de pagar, entre censos per la terra i altres drets, em sembla que ben aviat haureu recuperat totes les despeses. Així hauria de ser, però ja portem uns quants anys de collites dolentes. Hem fet confiança al senyor que creu que aviat vindran temps millors, però sembla que les notícies que arriben de les ciutats no són gaire esperançadores. La pesta sembla que avança cap a nosaltres. Preguem per què no arribi. No temo lluitar contra qualsevol guerrer, cristià o infidel, però la mort negra us haig de confessar que m'omple de terror. Diuen que la mort arriba entre dolors espantosos, les aixelles s'inflen i quan rebenten els foscos humors fan una pudor horrorosa. I dels infectats molts pocs se n'han sortit. Tots els masos han quedat deserts. Tota la gent que vivia han mort o n'han fugit. Bé, deixem-nos estar de desgràcies. Fa molt temps que no pujàvem per aquestes terres. Ara tenim casa a vagar. I així doncs, com estan les coses per aquí dalt? Mireu, des del castell de Xisclareny es veu el castell de Saldes i també el de Guardiola. I el senyor baró ens hi fa estada permanent i de guaita per enviar i rebre senyals en cas de perill. I les despeses del castell, qui les paga? Els habitants del terme del castell ens fan alguns serveis.
i alguns dels militars que hi vivim, el senyor baró ens ha cedit terres, sobretot entre aquí i el coll de la Leda. Hi ha conflictes amb els veïns? Com és costum, el batlle representa el senyor a l'hora d'administrar justícia. I com deveu saber, el nostre senyor és més amic de posar multes que d'altres càstigs. En el pacte que hem fet amb ell, el senyor baró cedeix la 7ª part de les multes al batlle. Bé, de conflictes ja n'hi ha ja, perquè els pagesos sempre es fan el ronso, tant a l'hora de pagar com a l'hora de fer els serveis pel castell. I sobretot són els pagesos de Remença els que més es queixen. I aquí a Xisclareny n'hi ha uns quants. De totes maneres, sempre tenim la forca preparada, però no la fem servir gaire. Sortim més a compte les multes. Ja fa temps ja que hi ha malestar entre els remenses. Ells el que voldrien és poder deixar les terres sense haver de pagar el senyor. I també els indignen la resta dels malusos, sobretot que quan se'ls crema el mas encara hagin de pagar una multa al senyor batlle. I també els indignen que quan no han fet testament hagin de deixar una part dels seus béns al senyor. Déu va fer el món com és. Hi ha els qui guerregen, que són els cavallers com vos, capità. Hi ha els qui preguen a Déu, que són els homes d'església. I hi ha els que han d'alimentar a uns i altres, que són els pagesos. En tot cas, jo, com a vassall del senyor baró, tinc l'obligació de recordar a tots aquests pagesos a qui els cal obeir. I jo defensaré els seus drets. Altra cosa, capità, més enllà del riu hi ha les terres del baró de Peguera. Hi ha conflictes amb els seus pagesos? Oh, i tant. Fa poc els veïns de Vallcebre ens van furtar bestiar del que pasturava més enllà de Vilella. El que ara sembla que els representants dels dos barons s'han posat d'acord i ja ha tornat la pau. D'aquest conflicte no en traurem profit, Mateu. Això és cosa dels senyors. Senyors, que voleu prendre alguna cosa? O potser una mica de vi? Que feu vi per aquestes terres? I tant que en fem, sobretot cap allà al bar de Sant Pere. És una mica àcid, però també dolç, perquè aquestes terres no hi toca gaire el sol. Però segur que no us decebrà. Us el poso poc o molt aigualit? Posa-li poca d'aigua, que la pujada m'ha deixat ben baldada. Joana, porta'ns doncs un gots de vi. Ara mateix. Suposo que, com en altres castells termenats, quan us cal l'ajut dels habitants del seu terme, en feu sonar el corn, allò que en diuen el sometent. Així mateix, el sometent és obeït i tots hi acudeixen aquí amb armes o altres eines. El que passa que els veïns d'Espunya i Vilella, que tenen com a senyor l'abat de Sant Llorenç prop Pagà, van pensar que no els calia obeir el sometent del castell. I què n'heu fet amb ells? Ara, mentre el senyor baró i l'abat es barallen i discuteixen sobre si han de recórrer o no el sometent del castell, els tenim tancats a les masmorres. Ara podré provar el vostre vi. A la vostra salut, senyora, i a la salut del nostre senyor baró, en Pere Galzeran, i de la senyora baronessa Esclarmonta. A la salut dels senyors barons de Pinós. Capità, ens ha arribat un correu des del castell de Saldes. La pesta ha arribat al poble i n'hi ha 3 infectats. I on és ara el correu? No l'haureu deixat entrar al castell, suposo. No, capità. Està llegint el Prats de davant al castell. Joana, prepareu menjar i vianda i feu-lo arribar amb el correu amb una corda des de la Així muralla. ho faré, capità. Marc, feu que tan aviat com hagi reposat agafi el camí més directe cap a Saldes i se n'hi torni. I que no es pari a enraonar a ningú pel camí. I aviseu també un avís al palau del senyor baró. Vale. Aviso també als altres soldats. Estan bastant preocupats. No ens queda altre remei. I aviseu també al mossèn a Sant Miquel. Digueu-li també que convoqui tots els feligresos. Ja que Déu ens envia aquest flagell, fem-hi les paus amb ells. Mare de Déu del cel, què serà de nosaltres?